Una moció del bloc que proposa l'adopció dels següents acords. No adquirir entrades per a la correguda de beneficència organitzada per la Diputació de Castelló. Segon, destinar l'import que hi haguera previst per a aquestes entrades a programes de serveis socials que estiguen actualment en marxa. No obstant, el ple acordarà. Senyor Landedeu. Gràcies, senyor president. Senyores jurades i senyors jurats, aquesta és una moció que parla estrictament d'eficiència econòmica. Jo vaig a parlar d'eficiència econòmica i de res més. Els ho avance perquè ja m'he set tots els acudits sobre banyes, corregudes, en totes les accepcions de les paraules. No venim a parlar de bous, venim a parlar d'eficiència econòmica. I la eficiència és la virtut de treure el màxim rendiment possible a uns recursos escassos, com és en aquest cas els recursos econòmics. Les corregudes de la beneficència neixen en un moment històric com una manera de recaptar diners per a ajudar els més desfavorits. Res a dir, en el seu moment històric podien tindre el sentit que tingueren, tant se val. La que organitza la Diputació té o ha tingut, fins fa molt poc, ara en parlaré, un sistema molt peculiar. Envia un nombre determinat, no sé si aleatori, no sé com se calculava, ho desconec, d'entrades als diferents municipis de la província. Això era així fins a fa 2 anys, l'any passat ja no va ser i enguany tampoc, no ha sigut exactament així, i aquells pobles que a més tenien encomanada la gestió del recaptament d'impostos i de taxes a la Diputació, el que feia la Diputació, en una lògica administrativa que puc comprendre, era compensar. Per tant, en la primera liquidació trimestral, semestral o anual, quan fos, els enviava els diners que havien recaptat del seu poble, d'IBI, etc., i descomptava l'import de les entrades, en la qual cosa, vulguem o no, hi havia una merma d'autonomia municipal, especialment en època de crisi, donat que obligatòriament tenies que pagar les entrades fins i tot per davant d'altres prioritats que poguera tindre cada ajuntament, no? La nòmina, la llum, l'aigua o el que fos. L'any passat no hi va haver correguda de beneficència i el president Moliner, així present, per justificar que no es feia, va parlar, i ho he buscat, frases textuals, de l'asfíxia econòmica dels ajuntaments i de tensions de tresoreria en els ajuntaments, i va dir que no era el moment d'exigir un esforç així als ajuntaments que ja tenien prou dificultats econòmiques, cosa que compartim. Creiem que enguany encara els hi passa el mateix, per tant entenem pitjor que enguany s'hagi reactivat el de la correguda de beneficència, tot i que és cert que s'ha fet en un sistema que a nosaltres ens sembla més raonable que com se feia fins ara. El que ha fet la Diputació enguany, si no m'enganya, és reservar 3.000 entrades i oferir per carta als diferents ajuntaments: escolta, vostès quantes ne vol? El que no en vol no en compra i el que volen compra, i tant amics m'imagine. Què se fa després en aquestes entrades? Cada ajuntament el que voldrà, m'imagine. Bàsicament se reparteixen. Alguna vegada ho han preguntat així a l'Ajuntament i se'ns ha dit que el que se feia així era repartir-ho entre diferents associacions, i diem, home, per què? Per saber quin concepte, i era una miqueta per compensar la participació de la gent que va als consells de participació ciutadana, d'alguna manera els tenim que premiar i alegrar. Bé, un concepte que nosaltres no compartim en absolut, però aquesta és l'explicació que se'ns ha donat fins ara. Nosaltres diem que muntar una correguda que té un cost econòmic important per al rendiment econòmic que se li trau no és eficient econòmicament, que és del que estic parlant. Recordar, per exemple, dues dades. L'any 2010, ja dic que el 2012 no hi va haver correguda, però l'any 2010, segons dades de l'Oficina Pressupostària Municipal, aquest Ajuntament va pagar 12.860 euros en entrades de la correguda de beneficència, i l'any 2011 13.246 euros. Són quantitats que a nosaltres ens semblen francament importants i que podrien tindre un destí diferent. Han sigut destinades a comprar entrades de bous que les ha disfrutat no sé exactament qui, perquè sincerament no ho sé. El que nosaltres proposem és que els diners que tinga previst este any l'Ajuntament, si els té previstos, destinar a la correguda de la beneficència, que els posi a disposició de la senyora Carmen Querol com responsable de l'àrea de serveis socials, que estic convençut de que li trobarà un ús similar en quant a serveis socials, i que vostè els implemente en l'àrea que considere que necessita un reforç econòmic, que segur que els hi vindrà la mar de bé, perquè, com vostè ens explica sovint, se fan molts esforços, però, com deia l'altre dia el senyor Sales a la Diputació, contra més sucre més dolç. Si tinguera més diners segur que li trobaríem una eixida molt similar al que se pretén en la correguda de la beneficència. Acabe, i els dic que parla d'eficiència. Miren, l'any 2009 l'Ajuntament de Vila-real, tampoc m'he posat a investigar molt, però va gastar de 9.850 euros en entrades de
de la correguda de la beneficència. Este Ajuntament, ja ho he dit, 12.860, Betxí 4.500, Borriol 3.000, només això suma al voltant de 40.000. Jo no sé exactament quins beneficis genera la correguda de beneficència, però hi ha una dada que vull posar sobre la taula. L'any passat que no en va haver, el president de la Diputació va, dels estalvis que havíem tingut, de crèdits, etc., va aconseguir destinar la quantitat de 50.000 euros, i va fer unes fotografies i tal, en uns talons d'aixòs de plexiglàs que fan molt grans per a que queden bonics, per entregar-ho a les associacions dient això hauria de compensar el que no vos podrem donar per la correguda perquè enguany no hi ha correguda. 50.000 euros. Només en els 4 municipis que els he dit ja s'havien gastat directament 40.000, no necessita la correguda de beneficència. En 6 municipis, en el que els 6 municipis, una miqueta a l'atzar, hagin dedicat a la correguda de beneficència, donarien més diners als destinataris sense tindre que passar per el muntatge d'una correguda, que és el que dic fa que sigui poc eficient els diners públics, deixant de banda les interpretacions de si és o no ètic, si és o no tal, regalar entrades a segons qui i a segons qui no. No serem, en qualsevol cas, si s'aprova avui això, els primers en fer-ho. Enguany hi ha hagut molts municipis que han dit que no podien, que no els hi venia bé, que preferien implementar aquests diners directament a través dels serveis socials, no només Betxí o Vila-real, perquè diran, home, és ideològic, vostès governen allí, també l'Alcora, que és governada pel Partit Popular, crec que Valldosó també, no ho he pogut confirmar. Borriana, després d'apretar-los una miqueta, han acabat comprant 25 ridícules entrades, vull dir, no seríem els primers en fer-ho, nosaltres el que demanem és que els diners que aquest Ajuntament tinga pensat destinar al concepte beneficència se destinen directament al concepte serveis socials, que és bastant millor que la beneficència, i estem segurs que molts dels programes que la senyora Querol ens defensa així amb contundència estaran contents de rebre un suport econòmic major. Gràcies. Senyor Rondedeu. Senyora Carreras. Bé, des d'Esquerra Unida considerem que els ajuntaments no han de finançar una festa tan qüestionable com la dels bous i han de destinar els recursos econòmics als seus serveis socials, tant com diu la moció. És en serveis socials on veritablement s'intenta combatre les situacions de necessitat de les famílies i no a una plaça de bous. És una qüestió de drets, a més, i no d'almoines. Esquerra Unida considerem que aquest model de beneficència és un model arcaic, obsolet, i reclamem la seva desaparició. Nosaltres considerem que l'atenció social des de les administracions públiques és una obligació de les administracions públiques i un dret dels ciutadans i ciutadanes, i no és una qüestió d'almoines de caràcter voluntari i graciable, com creu la Diputació de Castelló. Com institució obsoleta, que és del segle XIX, la Diputació continua defensant formes d'acció social que per a nosaltres són obsoletes. És per això que demanem que els recursos dels ajuntaments no es dediquen a la beneficència ni a la Fira Taurina, sinó que es destinen a sufragar els seus serveis socials i la seva important tasca. Aquests diners han d'anar on pertoca i no han de ser desviats cap a unes qüestionables corregudes de bous promogudes per la Diputació de Castelló. El Partit Popular està promovent una visió de la necessitat heretada de temps antics que no se sostén en una societat del segle XXI. Mentre el seu partit retalle en dependència, en serveis de benestar social i asfixien econòmicament els ajuntaments i els seus serveis socials, es volen fer creure que fan tot el possible pels necessitats i necessitades per organitzar una fira taurina de beneficència. És possible que renten les seues consciències, però no solucionen cap problema a la nostra societat. Moltes gràcies, senyora Carreras. Senyora Anguidanos. Señor alcalde, concejales y concejalas, vecinos y vecinas, en primer lugar, aclarar que el tema que se trata hoy en este debate no se centra en toros sí o toros no.
ese podría ser otro largo debate que seguramente no llegaríamos a un consenso. Lo que debatimos ahora es la compra de entradas para asistir a corridas de toros, con dinero público, para después regalarlas a amistades o a aquellas personas que ustedes consideren. Estamos viviendo tiempos difíciles. Somos conscientes que hay muchas familias que lo están pasando muy mal y desde el ayuntamiento hemos de centrarnos en lo que más nos importa, que son las personas y su bienestar social. Y nuestro mayor esfuerzo debe ir dirigido a conseguir esto. Creo que aquí estamos todos de acuerdo. Pero ¿cómo se entienden estas palabras con las medidas tan antisociales que están tomando? Eliminan la gratuidad del transporte adaptado que costaba en 2011 unos 20.000 euros, no llegaba, cuando con las entradas para corridas se ha gastado más de esos 20.000 euros. Eliminan la gratuidad del Bicicash, eliminan el servicio de la asistencia, implantan el copago en medicamentos hasta para las personas con discapacidad, que necesitan diariamente de muchas medicinas para vivir con cierta dignidad. Incrementan continuamente impuestos y tasas. Y así podríamos seguir una larga lista de decisiones políticas que lo único que están logrando es desmantelar el estado de bienestar y, sobre todo, oprimir y asfixiar a las personas más vulnerables, aquellas con menos recursos económicos. He escuchado muchas veces en esta sala su lema: el que utilice un servicio, que lo pague. Pues yo, señoras y señores del PP, les digo lo mismo. Si quieren ir a los toros, páguenlo. Y el dinero que se gasten en la compra de entradas para la corrida de la beneficencia, para la Madalena o para cualquier otra corrida, que la destinen a política social, al fomento de empleo y al desarrollo de la economía en la ciudad, que buena falta nos hace. Y aquí, en este punto, le quería pedir, señor Nomdedeu, que en su moción se pudiese ampliar el sentido hacia el hecho de no adquirir entradas no solamente para la Feria de la Beneficencia, sino también para cualquier otra feria, Feria de la Madalena o cualquier otro espectáculo taurino que se celebre tanto en la ciudad como fuera de nuestra ciudad. Cuando el ayuntamiento atraviesa una situación financiera crítica, es injustificable que el alcalde y su equipo de gobierno malgasten alegremente el dinero de las y los castellonenses en comprar entradas para los toros. Es un gasto superfluo y absolutamente prescindible, que no tiene sentido en una institución pública. Y lo consideramos un insulto a los miles de personas parados en la ciudad, más de 21.000 parados. No se puede jugar con el dinero público como lo están haciendo ustedes. Si quieren pagar caprichos y regalar entradas, se las pagan de su bolsillo. No estamos de acuerdo con ustedes en cómo están haciendo las cosas. Esa es la diferencia entre ustedes y nosotros. Para nosotros lo primordial es atender las necesidades de la ciudadanía y preocuparnos por su bienestar. Para nosotros es prioritario pagar las deudas pendientes de las entidades sociales, entidades que se encuentran al límite de la supervivencia, muchas de ellas. Para nosotros es prioritario liquidar la deuda del 2012 antes que comprar entradas para los toros y regalarlas a las personas seleccionadas por ustedes, creando lo que se conoce por el clientelismo. ¿Cómo pueden eliminar del presupuesto del 2013 partidas destinadas a promocionar viviendas tuteladas, viviendas para realojos y, sin embargo, comprar entradas para los toros? Derrochan el dinero en gastos triviales e innecesarios, cuando muchas familias quedan desatendidas, familias que están sufriendo el desempleo y carecen a veces de lo más básico. Hace poco, entrando en una farmacia, pude ver, y de hecho después me lo confirmaron muchísimos farmacéuticos, que hay madres que van con recetas médicas para ellos y para sus hijos, y antes que nada preguntan el precio de esas medicinas y en función de eso lo compran primero para los niños y se esperan después para ellos. Esa es una realidad, pero ustedes parece que viven en otro mundo. Tienen la desfachatez y la frivolidad de comprar entradas con dinero público y regalarlas. No, señor alcalde, con nuestro apoyo no. Gracias. Señor Anguidanos. Señor Mulet. Señores concejales, señor Nomdedeu, bueno, mos ha dit no venim a parlar de bous,
però ha fet una moció sobre bous. Si el que volia parlar era de serveis socials o d'economia, doncs ho podia haver plantejat d'una altra manera, dient com fan en altres ocasions, dient quines partides pensen que se deuen millorar, llevar, quitar o contar, però no vulguem vestir les coses o nadar sense banyar-nos, és a dir, bé, vostè ha fet una moció sobre bous, sobre la correguda de la beneficència, i ja està. Igual que la senyora Anguídanos, toros sí, toros no, però bueno, pues ella després recriminamos la actitud frente a una activitat concreta en noms i cognoms que fa referència als bous. Nosaltres defensem l'aplicació o aportació a qüestions de tipus benèfics màxim quan surten d'una altra institució, a la qual vostè també, jo entenc que sigui complicat per a vostè traslladar el seu debat de l'Ajuntament a la Diputació, de la Diputació a l'Ajuntament, o sigui, i a vegades se podria dir és enriquir-lo, o a vegades se podria dir que és que no sap exactament si està parlant en el president de la Diputació o en l'alcalde, o si està fent un anàlisi del pressupost municipal o dels pressupostos provincials, municipis i demés. Però bueno, ahí estem. Indudablement, nosaltres sí que estem en col·laboració en altres institucions, i en concret en la Diputació Provincial, que per cert, senyora Carreras, me tindrà que dir quin nom li busqui a l'Ajuntament, perquè si la Diputació és arcaica, no vull pensar l'Ajuntament el que serà. Però bueno, això és un altre repte que té i ja m'ho contarà. Pues en aquesta línia de col·laboració, òbviament les coses no se fan perquè sí. El debat de les entrades de bous, bueno, avui s'han venut la pràctica totalitat de les entrades, n'hi ha molta gent, i estem parlant de mils, molta gent que també està d'acord en aquesta aportació benèfica d'aquesta activitat. I, a més, tinc que dir-li, per lo que comentava el senyor Nodeu, que no s'ha volgut muntar una correguda, sinó ens hem acollit a una que ja estava muntada per a evitar costes addicionals. El 70% dels ingressos aniran a entitats socials. Jo entenc perfectament que vostès vulguin reestructurar l'atenció social. M'agradaria que aquesta actitud se mantinguera sempre, perquè diu, donen-li aquests diners a la senyora Carmen Querol i ella que faci el que vulgui. Després, quan ella fa el que vol, tampoc es pareix bé. Però bueno, ojalà mantinguen aquesta actitud quan ella ens presenta les seues accions socials en aquest ple o en els pressupostos municipals. I, senyora Anguídanos, està bé que ho defense, les seues postures i el seu vot, el seu posicionament en el ple. Està menys bé que se faci d'una forma demagògica. Està bé que vostè ens digui com faria els serveis socials d'aquesta ciutat, què llevaria, què ficaria, què no llevaria. Hauria estat molt millor que quan vostès manaven així, perquè al Bloc no li ho puc dir, i a Esquerra Unida tampoc, però vostès van manar en aquest Ajuntament 12 anys. Hauria estat molt bé que quan vostès manaven així, aquests serveis que ens diu que llevem, fiquem, els hagueren ficat i hagueren llevat algú o no en funció de les possibilitats pressupostàries, però entonces no ho van fer. I utilitzar els arguments de serveis socials en la debilitat i sensibilitat que té la societat en aquest moment d'una forma demagògica és molt perillós. És molt perillós. I jo vull... Por favor, mantengan el orden, por favor. Continúe, señor Mulet, por favor. Se dona compte, senyora Anguídanos, de lo que favorís i protecciona. Bé, aquesta és la realitat en la que si algú té que estar callat són vostès.
perquè si algú ha ficat l'estat del benestar en perill han sigut vostès en la responsabilitat a nivell nacional que tenien. Eixa és la realitat. Por favor, mantengan el orden. Eixa és la realitat. Y dejen a cada uno que... Nosaltres recolzem aquesta iniciativa perquè pensem que la Diputació ho està fent bé, perquè pensem que la Diputació li ha donat un caràcter benèfic, perquè té una tradició històrica i perquè estem convençuts de que aquests diners aniran on tenen que anar com ha sigut sempre. I si vostès volen estructurar el servei social d'una altra manera, quan tinguen la responsabilitat de govern ja ho faran. Quan la van tindre no ho van fer. I si vostès volen parlar-nos o donar-nos lliçons de com se tenen que fer les coses en l'estat del benestar, el primer que tenen que haver fet és que quan van governar en Espanya no haver portat aquest país on l'han portat. Moltes gràcies, senyor Mulet. Senyor Rondedeu, por favor. Senyor alcalde, senyores jurades i senyors jurats, jo no he vingut així a parlar de bous, ho he deixat molt clar. Vostè ha aconseguit convertir el ple d'este Ajuntament en una xarlotada, amb un espontani tot, i és profundament lamentable. I a més, escolta, si tinc que fer de torero ho faré, però que no m'amollen un manso, que m'amollen un torito bravo, que jo me vengo a arribar enseguida. Vostè ha eixit així a dir coses impresentables. Impresentables. És vostè un irresponsable. Absolutament irresponsable. Mire, ho confon absolutament tot. Diu, la senyora Carreras ha dit que l'Ajuntament és arcaic i per la Diputació com l'Ajuntament és antic. No, ha dit obsolet. Una cosa és obsoleta, que pot ser de fa 30 anys i estaria obsoleta, i una altra és ser arcaica, que és més antiga, i el ser arcaic no té una connotació pejorativa, la ser obsoleta sí. Però això és igual, això entra en el debat parlamentari, en la xarlotada aquesta que vostè ha muntat així, i no passa res. Però, clar, home, s'ha de tindre valor, torero, per vindre avui així, vostè, a mi, a dir-me que confon els debats de la Diputació i l'Ajuntament. No anava a traure el tema, però, en fi, si toregem tots. Escolta, avui vostès han convocat una junta de portaveus extraordinària per desdir-se d'un esbaró seu que va veure el morlaco i no sabia com enfrontar-lo, i al final resulta que els acords que pren la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Castelló amb el senyor alcalde, la senyora vicealcaldessa, vostè com a portaveu i el portaveu adjunt de l'Ajuntament de Castelló decauen quan el president de la Diputació i el senyor Vicent Sales, portaveu adjunt de la Diputació, voten una cosa diferent. Per tant, vostè avui a mi, vostè a mi, sobre aquest tema de lliçons ni una. I ja hem acabat en la feina de picaor, ja té prou que estic. Anem per feina. Hem vingut a parlar d'eficiència econòmica i he presentat la meva moció en el Samuelson a la mà, no en el Cosío. No m'interessen els bous, no m'importen un fucking pimiento. Està clar? No m'interessa. He vingut a parlar d'economia i he dit no és eficient que per a destinar 30 tingui que moure'n 150, perquè movent-ne 150 per a generar 30 és ridícul. Movent-ne 50 directament a les mans del necessitat, ne guanya 20 i me n'estalvia una barbaritat. I ha dit una altra cosa molt gruixuda, que és una altra fal·làcia argumental. Ha dit vostè, s'han venut no sé quantes entrades avui, per tant la gent està contenta. No, s'han venut no sé quantes entrades avui, cert, no sé si cert, vostè ho diu, m'ho crec, no tinc per què dubtar-ho, de gent que ha anat, s'ha comprat la seva entrada d'un espectacle que els agrada, bé, perfecte, i que estan contents que aquests diners puguin anar a beneficència, bé, correcte, perfecte, però això no vol dir que estiguen d'acord en això. Probablement aquells que han anat i s'han gastat els seus diners de la seva butxaca en una entrada de bous, no els hi pareixerà raonable que el que s'assenta al costat se pague en diners públics. Per tant, una miqueta d'alerta. Per a donar lliçons, un hauria de ser una miqueta més prudent, senyor Mulet. Muchas gracias, señora Carreras. Señora Anguidanos. Señor Mulet, usted está aquí y pretende justificar cosas que son injustificables. Dice que yo hago demagogia. Si eso es la pura realidad, ya lo he visto. Es la pura realidad. Viene aquí hablando de que es para un fin social, vale, bien, es para un fin social, pero yo cuando colaboro con un fin social, con cualquier entidad que se han hecho galas benéficas, pues de UNICEF, de ASDEN, de la esclerosis múltiple o de varias otras, o del cáncer, lo pago yo de mi bolsillo, si yo quiero, y yo voy cuando quiero. ¿Por qué tiene que costarnos al erario público esta compra de las entradas?
el ayuntamiento debe del 2012 a entidades sociales un montón de dinero, les debe aún. Les debe a Aspropace, les debe a la Asociación de Personas Sordas, les debe a la Asociación de Síndrome de Down, les debe a la Asociación de Enfermos Mentales. Entidades que muchas veces no pueden ni pagar a sus trabajadores, que están trabajando ahí sin cobrar, que están reduciendo servicios. Y ustedes se atreven a gastar el dinero de todos nosotros, de todos ellos. Señor Mulet, es una indecencia. Es una indecencia. Es una indecencia cuando hay muchas madres que han sacado a sus hijos con síndrome de Down del comedor porque no pueden pagar los 70 euros que ahora se les piden para continuar ahí con ese servicio. Es una indecencia, esto es demagogia, no, esto es realidad, señor Mulet, es realidad. Es una indecencia cuando hay personas, cuando hay mujeres que tienen una discapacidad y que tienen que ir con el transporte adaptado y con una pensión mínima, tienen que pagar todos los meses 45 euros para poderse desplazar. Es una indecencia comprar entradas para los toros cuando hay familias que viven de la pensión de los abuelos, porque ya no tienen prestación y no encuentran trabajo. Es una indecencia para todos aquellos trabajadores que no están cobrando porque la Administración no les paga. Es un insulto a la ciudadanía, señor Mulet. Deberían rectificar. Deberían rectificar y hacerle caso a su secretaria general. Rectificar es de sabios. Gracias. Mulet. Señor Mulet. Por favor, mantengan el orden. Gracias. Señora Anguidanos, no volveremos a lo mismo. Yo creo que tanto usted como los que nos escuchan aquí saben perfectamente lo que es hacer demagogia, saben perfectamente lo que usted ha hecho aquí. Yo, Dios me libre, señor Enric, de dar lecciones y menos a ustedes. Y menos a ustedes. Con lo cual, todos sabemos, porque usted también sabe la inversión que se hace, la inversión no, bueno, inversión también, ¿por qué no? Pues se está invirtiendo en calidad de vida, el esfuerzo económico que se hace desde este ayuntamiento en sus presupuestos, usted lo sabe perfectamente. Y usted sabe perfectamente el esfuerzo que se está haciendo por recuperar la regularización de pagos desde este ayuntamiento, lo sabe perfectamente. Entonces, utilizar esos argumentos de otra forma, pues llámelo como usted quiera. Yo sí que sé cómo se llama y los que nos escuchan también. Y eso es lo que ha hecho usted aquí. Eso es lo que ha hecho usted aquí hoy. Y señor Nodeo, pues no, yo no he venido con ninguna intención de hacer aquí un espectáculo taurino. Sé dónde hay que hacerlo y sé cómo hay que hacerlo. Y desde luego este no creo que sea el foro. Sabemos perfectamente que hay muchas maneras de hacer aportaciones a causas sociales y nosotros consideramos que esta es una buena manera de hacerlo. Y como consideramos que es una buena manera de hacerlo, lo vamos a apoyar. Se ha hecho tradicionalmente, viene de otra institución, estamos convencidos de que hace un buen fin social y demás. Y en cuanto al tono, pues vuelvo a repetir, no tenía ninguna intención ni de dar ninguna lección, y menos a ustedes, ni de organizar un espectáculo taurino. Y como todo en esta vida, yo me he calentado y usted se ha calentado. Hombre, como yo vengo aquí a hacer un papel de portavoz y a respetar a los compañeros, intento hacerlo, no como ellos que ahora no me han respetado, pero de eso a que me lleve de aquí los calificativos de charlot o cómico o de manso, pues muchas gracias, señor Medeu. Pero no creo que esa sea la manera de dar el tono que corresponde a este pleno municipal y a los compañeros de corporación. Gracias, señor Mulet. Vamos a proceder a la votación de esta moció del bloc Compromís. ¿Votos a favor de esta moció? Sí, pero es que no procede. Hablo con la secretaria, no procede. Háblalo tú.
Bueno, yo voy a leer literalmente lo que pone en el reglamento, tampoco lo he especificado. Únicamente se admitirán enmiendas in voce cuando sean transaccionales, que las firmen todos los grupos, o tengan la finalidad de subsanar errores materiales, incorrecciones técnicas, semánticas o simples omisiones. Si la aceptan, sí, pero aquí no. Las enmiendas transaccionales son suscritas por todos los grupos. Aquí no. Enrique, ha habido una junta de portavoces hace media hora. Se podía haber propuesto ahí y entonces lo hubiéramos dicho todos los grupos sí o no. Según la secretaria no corresponde. Luego se vota. Procedemos a la votación porque evidentemente ahora no es el momento. Venga, vamos a votos a favor de esta moción. Vale, ya se está votando. Claro. Que no procede. No se puede interrumpir la votación, se está votando ya. Estamos votando ya. ¿Votos a favor? 11. Vale. ¿Votos en contra? 15. Rechazada. Sí, per mi, senyor alcalde, vull començar demanant-li disculpes al senyor Mulet. No he dit que sigui de vostè xarlot, he dit que havia convertit vostè en una xarlotada, impropi, i sobretot el comentari que he fet, volia dir que a mi ja me venia bé que vingueren arguments més valents i més forts, he sigut absolutament incorrecte, li demano personalment disculpes a vostè, a la corporació i a les empreses així, no és habitual en mi, m'esforçarem que no, ni en mi ni en el meu grup, m'esforçarem que no torni a passar més, demane disculpes per la forma, no per el fons. Va a pasar ya a ruegos y preguntas. Señor Rondedeu. Gràcies, senyor president. Un prec, li preguem al senyor alcalde que facilite al nostre grup un llistat nominal de persones i associacions que reben entrades de la correguda de la beneficència pagades per aquest Ajuntament amb detall del número de localitats, tipus de localitats i cost. Gràcies. Señor Rondedeu.